Jo soc nascuda a Còrdoba, soc d'un poble molt petit, del Vall de los Pedroches, i vaig fer cap aquí fa 30 anys. Fa 30 anys, i com molts andalusos, doncs, vaig venir a treballar i quan vaig fer cap a l'Hospitalet em vaig enamorar de l'Hospitalet. A mi de l'Hospitalet m'agrada estar el vent que fa. Vinc d'una família de Còrdoba, de quatre filles, que era una família humilde i algú se diria que anava a treballar, jo sóc la més gran. I bueno, amb aquelles dates, als anys 90, els andalusos feien molt de temporers, després de fer algunes vendímies al sud de França, doncs fèiem temporades també, i jo vaig fer cap amb una temporada primer al Campi Montroig i després a l'Hotel Infante, el que és ara està anomenat com l'Hotel Vistamar. Vaig estar uns anys treballant amb el Paco Chavarría. La veritat és que una època per mi molt bona, era molt joveneta, En tenia 17 anys i tan joveneta treballant, i evidentment el por era el que era, Vaig tenir clar que a mi ja no m'enganxava més a agafar olives i que em quedaria aquí. El temps que va fer la residència a l'Hotel Infante, doncs vaig marxar un temps a Andorra, tot i que els primers anys l'hivern ho feia allà i l'estiu aquí. Tenia molt clar que el meu refugi era l'Hospitalet, es van dir jo ser l'Hospitalet de l'Infant. El meu marit el vaig conèixer a Andorra, a la feina que tenia, que era gent de circulació, doncs era el meu professor i vam acabar junts. I el meu fill va venir molt petitet aquí a Vandellòs a l'Hospitalet, però va néixer a Andorra. Em vaig formar en tècnic superior en geriatria. Ho havia començat abans de treballar al Consum i ho volia fer perquè tinc aquesta debilitat per als iaios. I mentre que estava al Consum, doncs feia torn de matí o de tarda i estudiava el tècnic en geriatria fins que m'ho vaig treure. M'agrada molt i m'agradarà reincorporar-me a la vida dels geriatris, perquè m'agrada, crec que quan ajudes amb un avi és molt agraït. Després també vaig fer el postgrau en governança i lideratge local a Barcelona. M'encanta llegir. Tinc com dos enciclopèdies en casa sense començar. Ara tinc una enciclopèdia per començar de temes sociopolítics, que m'agraden molt. I també m'agrada molt anar a la platja, m'encanta. A l'època que es pot, evidentment, m'agrada molt. Sempre he sigut una apassionada d'anar a la platja, però sí, ficar-me dins de l'aigua, a la sorra no gaire. La Lídia López va entrar a la política perquè, a vegades, per queixar-te d'algo o d'algun tema, d'algun sistema, has de poder estar dins. No te pots queixar sense abans haver intentat canviar les coses. I, bueno, tenia una botiga i no en tenia perquè un municipi que té aquesta costa que té, no estava més desenvolupat o no estava més desenvolupat el turisme. I bueno, vaig entrar per això. M'ho van oferir i vaig decidir entrar en un partit com el que estic. Per què aquest partit? Perquè em dona l'oportunitat de treballar només per als pobles i no m'obliga a tenir una ideologia. A vegades no entenem que entre un extrem i l'altre, al mig hi ha gent. Al mig hi ha coses, i aquest partit em dona l'oportunitat d'estar al mig. No em demana que jo tingui una ideologia posicional. No hi ha res en aquesta vida, no hi ha res millor que sentir-te realitzat. I estar al món de la política, ojo, amb la política de municipis, jo crec que ajudar la gent és molt important. Anar-te a dormir tranquil i dir, avui me puc anar a dormir tranquil perquè he fet alguna cosa bé per algú, és molt important. Això es pot fer quan estàs en un ajuntament que estàs tocant a la gent.